Papet i Marieta, Miquel del Roig, la Soul Machine, Rampaire, Elma o la Moto del Monaguillo són alguns dels primers artistes confirmats de la Diada Antirepressiva i Solidària L'Ebre Solidari contra la Repressió. Serà el 14 d'octubre a la Ràpita i amb l'objectiu de recaptar fons per la Caixa de Solidaritat per afrontar despeses jurídiques i responsabilitats econòmiques dels encausats per actuacions en el procés cap a la independència. Un dels afectats és el rapitenc, diputat i exsecretari d'Hisenda, Lluís Salvador, que en menys de 15 dies ha de pagar una fiança milionària. És un projecte que l'hem de tancar i necessitem estar al costat de tots aquells que estiran al capdavant, de tots aquells i totes aquelles que encapçalaran qualsevol moviment, qualsevol projecte polític per a fer realitat, la llibertat del poble català. Una diada solidària que el que busca és unir esforços per a cridar ben fort que estem forts, que no podem baixar els braços i que per més repressió que hi hagi, més solidaritat ebrenca hi haurà. I en aquest cas, solidaritat ebrenca que ha d'ajudar a fer gran aquesta caixa de solidaritat perquè ens trobem que companys com Josep Maria Jové i com Lluís Salvador se'ls ho demana ara una fiança milionària. A hores d'ara hi ha més de 50 ebrencs citats a declarar per les mobilitzacions arran de l'1 d'octubre i la sentència del Suprem. I és molt important que vindre, donar l'escalf i omplir les caixes de solidaritat, perquè bueno, ara som nosaltres, però això un altre dia pot ser, malauradament, qualsevol altre. La jornada solidària i festiva començarà a la plaça de l'1 d'octubre amb un vermut i una fideuada. A les 5 de la tarda s'iniciaran els concerts.